Aquesta setmana s'ha presentat a Banyoles la Fira Aloja, que es durà a terme a la ciutat aquest proper cap de setmana. I avui a l'entrevista parlem amb l'Anna Tarafa, que és la regidora de promoció econòmica de la ciutat. Anna, bona tarda. Bona tarda. Doncs heu presentat aquesta Fira Aloja, aquesta nova edició de la Fira Aloja. Quines novetats hi haurà aquest any? Bueno, com a principal novetat és que hem recuperat una miqueta els inicis de la fira, l'origen de la fira, en el sentit de que la fira va començar partint de, o sigui, del patrimoni cultural medieval que tenim a Banyoles, el barri vell, i també una mica el patrimoni de llegendari que tenim a Banyoles, no? Després, buscant una miqueta un tret identitari de la fira que ens distingeixi respecte a altres fires medievals que es fan en el territori, doncs vam proposar, o sigui, parlant amb els tècnics de l'àrea així, doncs que enfocar-la doncs cap a cada any, i començant aquest any doncs amb una de les llegendes que tenim, no?, a casa nostra. I tot i que en els principis de la fira ja el drac ja havia sigut protagonista, doncs bueno, hem anat a recuperar també una miqueta la figura del drac, com pensant que és potser la principal llegenda que tenim doncs a Banyoles. O sigui, a partir d'ara cada edició se centrarà en una llegenda, no?, més aquest, o menys. Aquest és l'objectiu, aquest és l'objectiu, a partir d'una de les llegendes populars de Banyoles i buscar doncs algun dels porros personatges doncs que tenen doncs més coneguts, no? I entorn del drac aquest any què s'hi farà? O sigui, entorn del drac el que s'ha fet és s'han pensat tots els espectacles i totes les activitats que es fan a la fira, sigui des dels tallers per mainada i altres activitats doncs més petites. Per exemple, aquest any com a novetat hi haurà contocontes, hi haurà titelles per mainada, doncs després també hi haurà un trobador, doncs que l'hem anomenat, o sigui, el cavaller, el trobador, té el nom de Cavaller Sant Mer, hi ha una miqueta doncs pensant també en la llegenda, doncs una miqueta és que tot dintre la línia del que s'ha fet les altres vegades, però que el drac o la llegenda del drac de Banyoles doncs sigui protagonista i aparegui doncs en un moment o un altre, no? Inclús amb els tallers, doncs hi haurà algun taller doncs d'emmarcar, dibuixar el drac o emmarcar-lo o d'altres, vull dir que en aquesta línia. I el drac, la figura del drac que es va estrenar l'any passat, també es podrà visitar, no?, durant aquest cap de setmana. Sí. Hem parlat doncs amb l'àrea de cultura i el drac estarà exposat en el Museu Arqueològic durant tots els dies de la fira, des del divendres a la tarda i tot el cap de setmana, i bueno, estarà, doncs, tindrà la visita lliure per tothom qui vulgui anar doncs veure'l i fer-se fotografies amb ell. I a part, en aquest espai també ens encaixa molt bé perquè hem programat dues xerrades culturals que hem recuperat, que es parlaran, o sigui, hi ha una miqueta, no tant per mainada, sinó ja per més adults o gent gran, doncs que parlaran una miqueta de la història del drac o de la llegenda del drac a Banyoles. Que això, o sigui, seran dues xerrades que es faran el diumenge al dematí i les portarà a terme doncs l'Àngel Vergés, que és un folclorista que ha editat alguns llibres doncs sobre les llegendes de Banyoles, i en Guerau Palmada, que també és un historiador de l'art, doncs que també, bueno, és un dels que, de les persones que ha recuperat la figura del drac doncs en el... I aquestes xerrades són novetats d'aquest any? S'havia fet alguna, algun any, però sí que en els darrers anys tampoc es havien fet. Després, doncs, bueno, les xerrades, com que sempre és la part menys lúdica de la fira, doncs una miqueta doncs els hem centrat i hem posat doncs la figura del drap a prop d'ells, una miqueta doncs perquè... Vull dir, per captar doncs més l'atenció de la gent, no? en aquest sentit. La fira està pensada per un públic molt familiar, no?, amb activitats per totes les edats, diguéssim, també per nens fins a grans. Sí, correcte. Vull dir, el públic doncs és des dels més petits, hi haurà tallers des de pels més petits, es tornarà aquest any i tornarà a haver-hi un castell inflable que l'any passat doncs va tenir molt d'èxit. Els tallers també estan pensats, n'hi ha per més petits i per més grans, i bueno, després també els espectacles són per tots els públics, i a les xerrades aquestes doncs sí que potser estan pensades doncs per gent que estigui més interessada doncs amb la història de Banyoles, però bueno, també tindran un caire una miqueta amè, perquè doncs nens i nenes a partir doncs d'hi ha una edat de 10-12 anys doncs també els hi pugui interessar. I pel que fa al mercat en si, quantes parades hi haurà, que s'hi podrà trobar? Les parades segueixen la línia dels anys anteriors, o sigui, tot tipus de productes,
doncs, i totes ambientades doncs, a l'època medieval. És l'única cosa que es demana, no? Seran doncs, artesans, vull dir, i a la gent, doncs, evidentment, amb vestimenta. Com a novetat d'aquest any, també, hi ha que, bueno, a part dels voluntaris que tindrem, doncs, que participen doncs, a la fira, ve una colla de voluntaris que, de Castelló d'Empúries, de la fira de medieval de Castelló d'Empúries, doncs, que també ens doncs, acompanyaran. Parlant de comentar els voluntaris, havíeu fet una crida, no? S'hi ha apuntat molta gent, hi ha hagut... S'ha posat bé la gent? Sí, la veritat és que sí, vull dir que hem arribat a 70 voluntaris, altres anys ens havien quedat 50, 60, i doncs, aquest any doncs, la crida va fer efecte. La veritat és que sí, que els 2-3 dies següents a la crida vam tenir doncs, una afluència de gent. I els espectacles un any més van a càrrec de la companyia Alma Cobrae? Correcte. Alma Cobrae doncs, portarà doncs, els espectacles, recupera un espectacle que havia fet als inicis de la loja, a les primeres edicions, que és la Cova del Drac, que està focalitzada més en Mainada, i després també aquest any, el dissabte al vespre, es torna a repetir un espectacle de pirotècnica que hi col·laboraran les garroles de foc. L'any passat van tenir molt bona entesa i aquest any doncs, es repeteix. Quins seran els horaris de la fira? Els horaris de la fira comença el divendres a les 5 de la tarda, de les 5 fins a les 10 del vespre, i després tot el dissabte i tot el diumenge, a partir de les 11 del matí i fins a les 9:10 del vespre. I estarà focalitzat, com sempre imagino, a la plaça Major, a la zona de la muralla... Sí, comença des de... No, les Rodes no. Comencem des del Torès Àngel Guimerà, baixem cap a la plaça i a l'espai de la muralla, després carrer Mercadal fins a la placeta del Teatre i arribem també a la placeta de la Font. Molt bé, doncs no sé si ens ha quedat alguna cosa per destacar. Com a novetats, també aquest any, deixar dir que l'Associació de Banyoles Comerç i Turisme col·laborarà amb la Fira Medieval, a part que doncs, tots els establiments, principalment bars i restaurants, s'afegeixen doncs, una miqueta doncs, a la Fira. Ells ens ajudaran a decorar el drac, o sigui, a ambientar-lo en l'espai de la Pia Almoina que hem dit, i també doncs, durant el llarg d'aquesta setmana fan un sorteig, o sigui, tots la gent que vagi a comprar en els diferents establiments doncs, els regalaran vals per poder consumir doncs, durant els dies de la fira. A part d'això, nosaltres també farem un sorteig, seran quatre, es faran quatre sortejos diferents, el dissabte al matí, el dissabte a la tarda, diumenge al matí, diumenge a la tarda, mitja hora abans dintre l'horari normal doncs, de més concurrència, i sortejarà un memori del drac. Per tota la gent que ompli, els donarem una butlleta per omplir en quatre dades, també per saber doncs, una miqueta doncs, què els ha agradat de la fira, què els agradaria doncs, de cara als propers anys, saber una mica la procedència també de la gent, d'allà on venen, si és gent de Banyoles, de comarca o venen de més lluny, i doncs, per dir-los aquesta col·laboració doncs, farà aquest sorteig. Molt bé, doncs moltes gràcies per haver-ho vingut a explicar i que vagi molt bé aquest cap de setmana, a veure que hi hagi bon temps i molta gent. Moltes gràcies. Doncs ja ho sabeu, aquest proper cap de setmana, des de divendres a la tarda fins diumenge al vespre, a Banyoles hi ha una nova edició de la Fira Loja, aquesta fira medieval i fantàstica.